UGT d'Osona va començar la cooperació aquí a la comarca a través dels seus lligams que té amb l'associació Mica Masic. No? Amb l'associació Mica Masic ja havia col·laborat abans amb altres projectes, com és la revista Mà, que era una revista que tractava amb el fet migratori aquí a la comarca, i arran també de la invitació que va rebre d'un sindicat a Masic, que es diu Espai Sindical Democràtic, a la ciutat d'Al-Husseima. Allà va conèixer altres entitats com l'Associació Rif Turisme, amb la qual va començar el projecte de col·laboració i cooperació que aquí presentem. Gràcies al suport del Consell Comarcal i amb dues convocatòries que van participar, el que vam poder tirar endavant va ser un projecte de cooperació i de desenvolupament turístic a la zona d'Al-Husseima, Nador i el Parc Nacional d'Al-Husseima. Ho hem fet de dues vessants. Una primera des d'aquí a la comarca i l'altra a la zona d'actuació en el territori, a la mateixa ciutat d'Al-Husseima i a la zona del parc. Aquí en el territori ho hem fet a través de xerrades, de presentar en el col·lectiu Masic d'aquí a la comarca d'Osona les diferents possibilitats d'invertir i de realitzar negocis de turisme rural a la seva ciutat d'origen, no? Al seu territori d'origen. I allà, doncs, intentant formar i organitzant jornades en les quals es pogués formar i treballar conjuntament per fer-ho possible. Quina era la nostra idea principal? La nostra idea principal era, ostres, hi ha molta gent d'aquí que no treballa o que no té feina, no? Que és d'origen amazic, i allà tenen un territori amb unes qualitats turístiques i climàtiques increïbles, no? En una zona del Mediterrani preciosa. Llavors, era una mica explicar com des d'aquí o les cases que ells tenen en els seus territoris, que a vegades hi van només a passar uns dies a l'estiu o el que sigui, ho podrien reconvertir i utilitzar-ho com a turisme rural. Com ho fèiem? A través de l'entitat Associació Rif Turisme. Ells, des del territori, assessoraven a tot aquell que volgués participar i transformar la seva casa en una casa de turisme rural. Els resultats que hem tingut. Aquí en el territori vam organitzar xerrades amb els diferents col·lectius amazics en els municipis de Manlleu, Torelló i Vic. I també vam organitzar tallers, en aquest cas, amb el col·lectiu de dones. Vam fer un taller de cuina i un taller de henna per posar en valor tota la cultura que ells tenen en el territori que poden també utilitzar a l'hora d'organitzar i de transformar les seves cases en cases de turisme rural. En aquestes xerrades van participar un total d'unes 170 persones. En el territori en qüestió in situ, el que van fer van ser dues coses. Primer, una jornada en la qual també van participar una 150 de persones i que es van invitar entitats que treballen al turisme rural, cooperatives de dones, administració local del territori, i també va participar la Diputació de Barcelona, amb la qual es va intentar realitzar un agermanament entre parcs, el Parc Natural del Montseny i el Parc Nacional d'Al-Husseima. En aquesta jornada també van participar un centenar de persones. També hem fet un parell de cursos de formació en el territori, un de formació online perquè, i d'ús de les noves tecnologies com a manera de fer conèixer els seus negocis de turisme rural i per tal donar-los més visibilitat, i un altre que es treballava específicament la dona i el desenvolupament rural i econòmic a la zona. Aquests es van fer a la ciutat d'Al-Husseima. I finalment, des de l'associació Rif Turisme, el que es va fer un assessorament a diferents persones, però principalment es va fer l'acompanyament a tres projectes nous i a tres noves cases, en les quals es van assessorar a nivell tècnic i també amb l'ús i l'ajuda d'aconseguir subvencions en el mateix territori per poder-les desenvolupar i portar-les a terme. La cooperació val la pena en molts sentits. No, un dels primers és a nivell personal, no? El creixement personal que t'aporta, doncs, veure altres realitats, veure altres cultures i aprendre, no? Aprendre de... i a vegades també aprens de la teva, no? Vull dir, perquè les contraposes. Val la pena perquè veus que pots ajudar a un territori que té els recursos però a vegades no té les eines o no els hi faciliten les eines o no les pot aconseguir per poder-ho desenvolupar. En el nostre cas, la zona del Hausem, el Parc Natural, si mai voleu anar, és una zona preciosa i en la qual hi ha molts recursos i molta gent que vol millorar la seva qualitat de vida. Nosaltres podem participar en aquest petit projecte, ens ha aportat molt com a entitat i també creiem que vam poder ajudar en aquest territori.